Doncs les creences bàsiques d'un cristià catòlic estan recollides en el credo, però òbviament no recitarem el credo ara mateix. Per fer-ho molt resumit, el que creiem, allò bàsic, és en Jesucrist, que és Déu, que s'ha fet home i que ha vingut al món per salvar-nos. Va morir i va ressuscitar per la nostra salvació i que ens va enviar l'Esperit Sant per ajudar-nos a veure l'Evangeli. El Nadal, per mi, és una de les festes més importants, més maques, podríem dir. La més important és la Pasqua, però personalment el Nadal el visc amb molta alegria. Sobretot, per mi va molt lligat amb l'Advent, que són aquestes 4 setmanes prèvies, que és aquest temps de preparació, temps d'esperança. Tothom, encara que sigui per raons diferents, es prepara per aquesta gran festa. I per mi és un bon temps per això, preparar una mica el nostre cor, preparar-nos nosaltres per aquesta arribada, per aquest Nadal, que és l'arribada de Jesús, el seu naixement. I la Pasqua, el que és la festa més important pels cristians, pels catòlics, tot i que hi ha gent que pugui pensar que és el Nadal, és el moment on recordem la passió i la mort de Jesús, i és el punt més important, com deia, perquè va ressuscitar per nosaltres. Això dona sentit a la nostra religió i a la nostra fe. I també té aquest temps de preparació previ, que són els 40 dies de la Quaresma, que són més un temps de conversió, de buidar-nos una mica nosaltres mateixos i buidar-nos d'allò que ens sobra, d'aquelles coses que no són necessàries, per deixar més espai a Déu. Personalment, crec que hi ha hagut una evolució en el sentit que, com dir-ho abans, la fe era una cosa molt lligada a la tradició, a la cultura. Per tant, la gent anava a l'església i anava a missa perquè s'hi havia d'anar. Que abans hi havia més creients? Jo crec que no ho podem demostrar. És a dir, no sabem quanta d'aquella gent que anava a l'església realment s'ho creia i ho feia perquè ho sentia. Per tant, jo crec que potser som els mateixos o inclús som més. I no ho veig com una cosa negativa, és a dir, si la gent realment hi va perquè hi creu, em sembla una cosa positiva. I sobre allò d'allunyar-se, jo penso que la gent no... En aquests últims anys, amb l'arribada del papa Francesc, crec que hi ha hagut un reapropament de molta gent que estava allunyada. Realment està arribant i la gent l'està entenent, i això fa que molta gent s'estigui, com deia, reapropant, i crec que és una cosa positiva que també hem d'aprofitar. La resposta és que sí. Però clar, depèn del teu context, com tot, serà més fàcil o més difícil. Si ets d'una família on tothom va a missa els diumenges, o inclús tots els dies de la setmana, la teva escola és catòlica, els teus amics van a missa, òbviament serà molt més fàcil. Si aquesta no és la teva situació, és complicat. Jo recordo quan tenia 18 anys, l'altre dia pensava, fent memòria, jo recordo que anàvem vestits tots igual. Ningú volia ser diferent. Dir que eres catòlic podia ser una condemna social, és a dir, ja està el rarito, no? Aleshores, a mi en aquell moment, quan tenia 18 anys, el que em va salvar, vaig entrar en un moviment d'acció catòlica i vaig trobar joves de la meva edat que pensaven com jo i compartíem la meva fe. Aleshores, jo, si no hagués trobat, segurament, potser hagués trobat una altra cosa, però en aquell moment, el moviment en el que vaig entrar, jo crec que em va salvar, que m'ha portat fins al dia d'avui, que no estaria aquí si no fos per ells. I crec que és molt important i que la fe ha de ser viscuda i compartida, perquè si no és molt més complicat. Jo crec que hi ha molts reptes, potser marcaria 2. El primer és obvi, seguir portar l'Evangeli arreu, o sigui que pugui arribar a molta més gent, i el segon, jo crec que intentar que l'Església que construïm entre tots, aquest regne, s'assembli al màxim possible al que va pensar Jesús, a l'Església dels seus inicis. Jo amb això ja donaria per satisfeta. L'Església catòlica sobretot ha patit una gran transformació arrel del Concili Vaticà II, i el que jo destacaria, òbviament van haver-hi molts canvis, però el més destacat per mi és el canvi de rol del laic, com se'ns ha donat més importància, més protagonisme, i crec que és una cosa molt positiva, tot i que encara hi ha molt per fer.
Crec que el laic encara té moltes coses més a dir a l'Església, però anem avançant, a poc a poc. A Catalunya actualment, llegia l'altre dia l'enquesta, no és que m'ho sàpiga de memòria, amb dades de 2016, de majors de 16 anys, el 58% es declaren catòlics, el 58%. Però només d'aquest 58%, el 12% va a missa o va a l'església un cop per setmana, que podríem dir que són els practicants. La meva fe en el meu dia a dia intento que estigui molt present, no? La fe és com podem dir, com una relació amb un amic. Si tu t'estimes molt a un amic, o a Jesús, però no tens relació amb ell, o no t'escrius per WhatsApp, o no envies mails i no saps res de l'altre, aquella amistat es va debilitant. Per tant, sí que a vegades costa menys, no sempre és fàcil, però sí que intentem amb el Queco, el meu marit, abans d'esmorzar llegim l'Evangeli del dia, tot i que a vegades tens son, estàs cansat, però sí que ho hem incorporat com una cosa a fer sempre per posar Déu, començar el dia posant a Déu en el centre. Després formo part d'un grup de revisió de vida, que ens reunim cada 15 dies, i soc catequista a la meva parròquia, catequista d'infants, i per últim, el diumenge toquem a missa, normalment la guitarra a la missa parroquial, però no és només això, sinó que intento que en el meu dia a dia la meva fe estigui present, perquè si fes tot això, però després el primer que passa al metro l'empenyés o fes alguna cosa, òbviament la resta no tindria cap sentit. El paper dels preveres a l'Església és sobretot el d'acompanyar i estar al servei dels laics, que era la figura que comentàvem abans. Després el paper del bisbe, a mi m'agrada pensar que són els representants territorials del papa francès. De fet, el papa francès, òbviament, no és omnipresent, no pot estar a tot arreu, i aleshores delega la seva responsabilitat a nivell territorial, en els diferents bisbes. I els bisbes, hi ha una figura retòrica que m'agrada bastant, que compara els bisbes amb directors d'orquestra, que fan que l'Església diocesana, tot i la seva diversitat, soni harmoniosament, perquè entre tots construïm. Jo crec que és una imatge bonica per entendre quin és el seu paper, i el paper del papa és el cap de l'Església, és el que manté la unitat de l'Església. Crec que és una cosa que s'ha de fer amb freqüència. Jo personalment ho faig mínim un cop per setmana. També hi ha un altre punt important, que és al final de la missa el mossèn no diu amén, és a dir, esto es lo que he dicho i aquí s'acabó. El que fa és, ens diu, aneu-vos-en en pau. Això és un enviament a la missió, és a dir, és un enviament a allò que hi ha fora de l'Església, anar a la societat i que tinguem un paper destacat, és a dir, que no ens quedem com a espectadors. Per tant, la missa ens ajuda a recarregar piles. Per tant, és important, no només, com deia, la relació, sinó que també és un recarregar piles per allò que ens espera fora. Jo crec que en general la societat coneix alguns moviments o algunes entitats d'església, per dir-ho d'alguna manera, però no en profunditat. Però és que jo crec que la mateixa església diocesana, és a dir, a la diòcesi de Barcelona, també hi ha desconeixença. Si jo ara me'n vaig a certs moviments i els dic hola, soc la Sílvia, vinc d'un moviment d'acció catòlica general, probablement no sabran ni el que és ni quin és el nostre tarannà. Sí que existeixen a nivell diocesà, iniciatives i plataformes que estan intentant que això es reverteixi, intentar que hi hagi més coneixença, que crec que és molt important, però encara hi ha molta feina per fer. A Justícia i Pau soc responsable de comunicació, però com som un equip format per 4 persones, a vegades també em toca fer alguna cosa, portar alguns projectes o fer temes d'administració. I per qui no ho conegui, Justícia i Pau és una associació diocesana. Nosaltres estem a Barcelona i defensem els drets humans i els drets de les persones. I la veritat és que és molt gratificant poder dedicar 40 hores de la teva setmana a una feina com aquesta.
soc catequista a la parròquia de Sant Mateu, de l'arxiprestat de Vilapicina, que és al districte de Nou Barris. Faig catequesi els dimecres a la tarda, quan els nens surten d'escola. Tinc un grupet petitó de quatre nenes, que són uns sols. I vaig començar a ser catequista, la veritat és que fa 3 anys, i és una cosa que sempre havia volgut fer i que em cridava, no? I crec que, pensava, a veure com dir-ho, tenia ganes com d'ensenyar, però en el fons estic veient que el que faig és aprendre, no dels nens, que a vegades tenen una visió totalment nova de les coses i diferent, i crec que és superenriquidor. Ara menys complicat que abans, perquè abans havia tingut feines que no tenien... Treballava en l'empresa privada i, per tant, treballava per... El meu objectiu era els interessos d'un particular o d'uns quants particulars. Doncs moltes vegades havia de fer coses, o em feien fer coses amb les que jo no em sentia còmoda, no? Aleshores, ara mateix poder dedicar, com deia, tantes hores a una cosa que m'agrada i que sé que és per al benefici d'un col·lectiu o que no hi ha un benefici econòmic al darrere, que és supergratificant i per mi és una incorporació de la meva pràctica religiosa, és a dir, perquè tot allò que jo sento, que crec que puc aportar el meu granet de sorra per construir un món una mica més millor, tot i que són idíl·lic, això ho puc fer des de la meva feina. Per tant, això ha facilitat que la meva pràctica sigui molt més fàcil incorporar-ho. Doncs del meu grup d'amics podríem dir que el 50% són creient practicants, o sigui que en general són de la meva parròquia, i l'altre 50% o són ateus, agnòstics, són creients no practicants. Òbviament tenim molt bona relació, sempre són persones superrespectuoses, sempre tenen curiositats, a vegades Sílvia, i aquest tema, què en penses? Sempre és divertit i no tinc cap amic d'una altra religió. La veritat és que com he anat a una escola concertada, que era una escola catòlica, ara mateix no tinc espais on conèixer gent d'altres religions, que és una cosa que em semblaria molt interessant i enriquidor. M'agrada cantar i tocar la guitarra, que no significa que ho faci superbé, però sí que és una cosa que em serveix per desconnectar del meu dia a dia, és un moment per mi. A vegades inclús, no sempre que canto és per pregar, però quan he de pregar i em costa, sí que fer-ho a través de la cançó m'ajuda moltíssim, perquè em puc oblidar, o sigui, puc deixar-me anar. I sempre penso que, clar, jo vaig acabar tocant la guitarra perquè el meu pare sempre tenia una cançó en ment, que era el cànon de Pachelbel, sempre em deia tu has d'aprendre a tocar aquesta cançó. Em recordo al principi, jo no vull tocar la guitarra, però al final em vaig apuntar al col·le, això que fas en hores d'extraescolars, i ara la veritat és que li he d'agrair molt, perquè és una cosa que gaudeixo. Doncs sí, m'agrada molt veure sèries i veure pel·lícules, em relaxa bastant i m'ajuda a desconnectar. Sèries, res especial, les que li agraden segurament a tothom, com Joc de Trons, també ens va agradar molt The Good Wife, Dexter, i pel·lícules m'agraden els thrillers, les pel·lícules també policíaques, i sobretot les pel·lícules basades en fets reals, que no han de ser 100% fets reals, però sí que m'agraden. I si hagués d'escollir una pel·lícula, segurament seria La vida és bella, de Roberto Benigni. És una pel·lícula que explica un horror com va ser l'Holocaust des de l'humor i des de l'amor. Em sembla que és una obra mestra. M'agrada molt cuinar, és el de cantar, no vol dir que una cosa que t'agradi ho facis superbé, però sí que m'agrada provar noves receptes. També el meu marit és italià, aleshores ell normalment s'encarrega de la cuina més italiana i jo provo altres coses, però a tots dos ens agrada i és un moment que tenim junts, que compartim,
i si a sobre és això, que no cuines només per tu, sinó que venen amics a casa o algun familiar, doncs és una cosa que ens agrada, no? És com dedicar el nostre temps als altres.